Els sarcomes són els tumors que surten dels teixits que sostenen el cos. Llavors poden sortir dels ossos, de la musculatura, de les articulacions, inclús de les parets de les venes, de les artèries. La majoria de les vegades es poden veure com a tumoració perquè són més freqüents els que hi ha als braços i a les cames, i llavors és freqüent que es vegi com un bony, però també poden ser a la cara, a l'àrea de l'otorrino, al pulmó, que llavors no es veu com un bony extern, o a dintre de l'abdomen, que més aviat donaria símptomes depenent de en quin òrgan està espenyent. Hi ha més de 50 tipus de sarcomes si anem a buscar la cèl·lula mare. El tractament més important pels sarcomes és el quirúrgic. Tot l'altre que fem és per ajudar per ajudar a que no hi hagi amputacions. Es va poder afegir ràdio i quimioteràpia, o abans o després de la cirurgia, però el tractament més important segueix sent el quirúrgic, si es pot.